Este es el Palau Reial de València? En la guia diu que este és el Palau de la Generalitat. Mira el QR, el codi QR que hi ha ahí. Sí, és el Palau de la Generalitat i me diu que si anem per este carrer anem cap al Palau Reial. Al Palau Reial. Sí. Ah, per la vereda, Lluís, per la vereda. A veure. Per Ribes. ¿Es Vives, la vereda? Vinga, busquem-ho. ¿Será posible? ¿Això és el que queda del Palau Reial? Oh. Si són unes pedres. Si no hi ha res. Ah. Lluís, són dos runes. Són runes, però a part mal conservades. Sí. I no diuen res. Però, espera, que jo te puc ajudar. Mira, en això, fíjate les ulleres. Quina passada! Quina passada! Què veus, Lluís? Estic mirant el Palau Reial. Ah! Mare meva! Uf! Que modern. Fins on aplega, Lluís? Mira, aplega fins allà, que ara està la pagoda, fins allà plegava. Fins a la pagoda arribava? Sí, fins allà, és que és molt ample, Oh, mira. Hi ha torres? Sí, dos torres, estic mirant una que deu ser on vivia la reina Maria. Mare meva, la torre de la reina. I el rellotge? Sí, mira, hi ha una altra torre amb un rellotge supergran, tindrà 4 altures, no sé. I al costat hi ha una altra torre i hi ha un escut també. Tot això està vací, Lluís? Sí. No hi ha res. Mira, no hi ha res. Són dos runes. Però jo crec que encara podem fer alguna cosa perquè aquestes runes tinguen algun sentit i es diguen alguna cosa. Sí, hem de dignificar el palau. Clar, tu t'apuntes? Pues nosaltres nos apuntem.